Durant el 2023 ens hem vist en moltes fires, actuacions de promoció comercial i formacions, però ens agradaria saber si podem fer alguna cosa més per vosaltres. Per Prodeca és molt important saber el que necessiteu, especialment pel que fa a la vostra activitat exportadora. Per això us convidem a totes les empreses que formeu part del sector de l'alimentació de Catalunya a participar d'un breu qüestionari que no us durarà més de 5 minuts del vostre temps. Tindreu l'oportunitat d'explicar-nos en què us podem fer costat i, sobretot, ens ajudareu a oferir-vos un servei més escaient a les vostres necessitats. I, com sempre, recordeu que estem a la vostra disposició. Esperem les vostres respostes. Moltes gràcies!